Doncs va, avui vos explicaré com diferenciar una llimonera d'un taronger. Però antes vull saludar a tots aquells que apareixen per aquí i en especial vull saludar en David i en Vicent de Capdepera, que són uns cracs, i en Clara Viejo Espinosa. Vinga, ara començarem. Bueno, molta gent m'ha demanat com diferenciar un taronger d'una llimonera. Bueno, això ho poden diferenciar de les fues, perdoneu. Mireu, com veus aquí, això és una fua de llimoner, que és bastant grossa, i això és una fua de taronger. Bueno, aquí tenim un taronger. El taronger no té pues, però la llimonera sí té pues. I, pues, el que m'heu demanat és com diferenciar una de l'altra. Bueno, en la fua ja ho poden diferenciar, però a més, en l'olor que fa també ho poden diferenciar, perquè, per exemple, la llimonera té una olor forta i el taronger té una olor dolça, que diguem. I ara agafarem una llimona i anirem a fer un suc pels constipats. Com va? Ja som aquí. Ara farem el suc de llimona pel mal de coll. Ara primer de tot tirarem la llimona, que aquesta llimona és de casa nostra, i l'exprimirem, que tregui tot el suc per llavors mesclar amb la mel i amb l'aigua. Ara el que faig és treure-li el suc a la llimona perquè llavors nosaltres mos ho puguem beure. Ja aquí ja he tret el suc. I ara el que faré és agafar un tassó d'aigua i posaré el suc de la llimona dins el tassó. I jo aquí he agafat aigua dels temps, que he agafat un tassó de cafè i li he posat més o menys fins a dalt. Aigua dels temps. I llavors agafarem una cuera i agafarem un pot de mel així, i quan la tinguem dins el tassó, la mel, hem d'anar remoient perquè la mel quedi dins el tassó i no dins la cuera. Ara, com veus, la mel ja s'ha fos. Adéu, salut!